Hola, avui cuinarem bunyols de bacallà. Els ingredients que farem servir per 4 persones són 300 grams de bacallà, 2 grans d'all, 2 ous, 180 grams de farina, mig sobre de llevat en pols, 200 mil·lilitres de llet, julivert, oli i sal. I de guarnició farem una amanida de tomàquet cumato i brots tendres. Comencem a fer la pasta dels bunyols. Traiem la pell del bacallà. Esmicolem el bacallà, vigilant que no caigui cap espina. Piquem l'all ben petit. L'all és un ingredient molt present a tota la cuina catalana, en sofregits, en picades. Posem directament amb el bacallà que hem esqueixat abans. Amanim amb julivert i rectifiquem de sal. Afegim 2 ous. Remenem bé. I afegim 200 mil·lilitres de llet. Hem escollit llet descremada per reduir el greix. Ara mesurem 180 grams de farina. Afegim mig sobre de llevat. Per fer-ho més fàcil, incorporarem la farina amb un turmix a la pasta. Ho fem a poc, perquè no es facin grumolls. Acabem de barrejar bé. Deixem reposar a la nevera al voltant d'una horeta. Filmarem a pell. Això vol dir que el film estigui en contacte directament amb la pasta. Això ho fem perquè no faci crosta. I així en fred, al voltant d'una horeta. En aquest repòs la massa agafa una consistència més espessa i és més fàcil de manipular. Fregim els bunyols en una paella amb oli. Si posem suficient quantitat d'oli i l'oli està ben calent, això permetrà que es faci la crosta més ràpidament i no agafi tant d'oli l'interior del bunyol. Manipulem amb una escumadera i anem afegint cullerades. Mentre es refreden els bunyols, farem una amanida que ens ajudarà a equilibrar el plat en qüestió de verdura. Posem uns brots tendres i us proposem que proveu el tomàquet cumato, que té un sabor molt dolç i és una mica més fosc que el tomàquet convencional. Emplatem 5-6 bunyols per persona i ja ho tenim llest. Podeu comprar bunyols ja fets, però us animo a que proveu a fer bunyols casolans. Bon profit!